mi és una satisfacció estar aquí, I la veritat és que quan la meva dona repassem l'agenda que tinc i li dic que he d'anar a Bellaterra, diu, no havíem quedat que ja no anaves a cap lloc més. Perquè el meu problema de debò és guanyar a Barcelona. El que passa és que el Toni Moral em diu, escolta, has de venir. No li puc dir que no, perquè es porta molt bé amb mi. I és una persona amb la que em genera una complicitat. I jo crec que això és el que hem de promoure. Les complicitats que ens facin guanyar. Les complicitats no són complicitats individuals, sinó són complicitats col·lectives. Però hi ha una altra cosa que em fa satisfacció de venir aquí, perquè jo vaig estiuejar aquí de petitet. 4 o 5 anys vaig venir a estiuejar aquí, vaig estar estiuejant aquí fins als 9 o 10 anys. La veritat és que quan vinc aquí flipo, perquè tinc uns records que són absolutament diferents de la realitat en què em trobo. Jo vinc aquí, és quan jo vaig fer autos sacramentals amb el Frederic Roda, aquí a les escales de l'església, i jo recordo que, escolta, una església amb unes escales immenses, i quan veig l'església i les escales dic, però escolta, què fotíem aquí? Com ho fèiem aquesta situació? Bé, doncs era així. Jo anàvem banyant-se a casa d'uns senyors que no sé si recordareu, senyors Pedemonte. Tenien una casa amb una piscineta i feien campionats de natació, i és una piscineta que deu tenir 4 metres per 2, una cosa, i no sé quins campionats feien, no? I el que sí que recordo, a més, amb una certa il·lusió i enveja, era l'Alícia Laroja, que estiuejava aquí a l'hostal, i tocava el piano, i veníem i insistíem que toqués el piano de tant en tant, i després venien uns que no sé si els recordareu, que eren els germans Tormo, que jugaven molt bé a tenis. La veritat és que jo aquí vaig passar una part de la infància molt bonica, com et passa sempre. L'únic problema que jo tenia és que venir de Barcelona a Bellaterra, jo vomitava 3 o 4 vegades en el camí, perquè tot això era una aventura diferent a la que és ara. Diferent a la que és ara. Ha passat molt de temps, han canviat moltes coses. A mi m'ha canviat la vida important. Jo ara estava en una situació que m'havia jubilat, havia decidit que s'havia acabat, em dedicava als fills, als nets, a fundacions benèfic-privades. I entre tots, m'han convençut que em presenti a ser alcalde de Barcelona un altre cop. A més, amb unes perspectives bones. Vam començar en un moment determinat en què havíem de treure 5 regidors, després de dir que em presentava vam passar 10, i ara tenim enquestes que ens en donen fins 13 i fins 14, no? I per tant, pot ser que guanyem, i pot ser que traguem un resultat extraordinari, i pot ser... Jo només em presento, igual com et passa a tu i a tu, jo em presento per ser alcalde de la ciutat. Jo em presento per ser regidor i estar calentant una cadira. A la meva edat, això només té sentit de presentar-me per ser l'alcalde de Barcelona. Per tant, em presento amb aquesta voluntat. Em presento i he d'agrair la generositat del meu partit, com us passa aquí. Hi ha una generositat comuna entre vosaltres dos. Entre tu, Josep Maria, i tu, Joan, heu fet un pacte de generositat mutu. A mi també s'ha generat aquest pacte de generositat mutu. És a dir, el meu partit, que avui dia Junts per Catalunya, ha fet un acte de generositat acceptant que jo faci una candidatura que es diu Tries per Barcelona, no es diu Junts per res, es diu Tries per Barcelona, que jo no amago que jo soc de Junts, però és una candidatura que va més enllà de Junts. Estem gent de Junts que donen suport,
està el PDeCAT que em dona suport, estan demòcrates que em donen suport, hi ha els més moviments d'esquerres, és a dir, som tot un conjunt de gent que em donen suport i jo crec que això és especialment bonic. Això crea els seus problemes, discussions totes les que vulgueu, això ja ho podeu tenir garantit, però en canvi, escolta, ho hem aconseguit i jo sempre dic, escolta, el dia de les eleccions estarem contents perquè haurem aconseguit el que volíem, que és el que heu d'aconseguir vosaltres. Què volem? Un canvi. No perquè sí, no perquè siguem uns xuletes que ens creiem, no. Un canvi perquè creiem que les coses no es fan bé. Les coses no es fan bé. En 2 minuts d'explicar-vos a vosaltres, està claríssim que hi ha coses que no es fan bé. Quan a tu et fan dependent, vols fer independència. Això ha passat en Catalunya. Quan a tu et fan dependent i ens fan dependents, vols fer independència. Si nosaltres trenquéssim això i no fóssim dependents, si tinguéssim les llibertats, si tinguéssim una situació nova, no voldríem la independència. O la voldríem diferent, o faríem uns plantejaments diferents. I per tant, escolta'm, això és pel que lluitem, I ho fem perquè estem convençuts que podem donar millors serveis i fer millor les coses. A la ciutat de Barcelona li passa una cosa greu. Tu vas pel món i tothom et diu que som una gran ciutat, tothom ens estima, escolta'm, tots volen venir a Barcelona. Però, escolta'm, la gent de Barcelona ens hem tornat crítics amb la nostra ciutat. Hem perdut l'autoestima. La gent de Barcelona és la crítica en Barcelona. I hem de recuperar la il·lusió. Tots hem de recuperar la il·lusió. Ens presentem per recuperar la il·lusió. Tu també. Presentem per recuperar la il·lusió. I hem de ser capaços de transmetre-ho a la gent. I ho fem perquè, escolta'm, estem al servei de la gent. Perquè ens vulguem utilitzar això. Estem al servei de la gent. I això ho faig absolutament de servei. Ho faig tant de servei que jo sempre dic, escolta, jo que tinc 76 anys em presento per guanyar, per ser alcalde, dic, si no sóc alcalde, escolta, jo faré una cosa, i és que m'aniré a casa. 76 anys no té sentit que jo estigui calentant una butaca. Vindran enrere que ho faran bé. I hem fet un equip molt potent. És veritat que jo m'he aprofitat d'una cosa que és una cosa una mica trista, i és que no ens hem entès a nivell de Catalunya, hem trencat el govern, han anat a casa i jo m'he quedat tot de bons que hi havia en el govern, s'he quedat jo. Sí, per tot un conjunt de consellers, perquè jo dic, escolta, els que ens presentem a les llistes municipals, això no és el mateix que el Parlament, que es va fer lleis i discursos i discussions més o menys encertades, però no, els que ens presentem a les eleccions als municipis tenim una actitud de servei i el que ens presentem és per gestionar les ciutats. Jo dic, tu vas a la llista, tu seràs la persona que gestionaràs el districte de Nou Barris, tu seràs el que gestionaràs Ciutat Vella. Ostres, sí, consisteix en això. No consisteix en anar a fer la mona, consisteix en gestionar, en treballar, estar tot el dia pencant, escolta'm, el no tenir hores, i el tenir, escolta'm, el que em passa ara a mi, que jo me'n vaig d'aquí corrent, perquè he d'anar a la Fèria d'Abril, diu, a la Fèria d'Abril, escolta'm, està simpàtic, això és el que hem de fer, això és el que hem de fer. I per tant, escolta, a mi em causa una especial alegria el saber que us enteneu, que feu les coses, perquè el nostre futur és aquest. Si es anem trencant a trossets,
Si estem trencant a trossets, això serà una catàstrofe. I hem de saber sumar. El sumar no vol dir no reconèixer les peculiaritats de cadascun. Cada un a la seva manera. Però hem de sumar. El tries és raro. Molta gent diu que el tries és especial. Bueno, doncs serà especial, però des del respecte que ens tenim tots nosaltres podem tenir una gran col·laboració. Una gran col·laboració. La nostra obligació no és barallar-se, és sumar. És ser capaços de generar una actitud que faci que els nostres pobles vagin endavant, que el nostre país vagi endavant. Barcelona té una obligació de més, que és una característica especial, que és única i que no